Els crèdits necessiten garanties, ja li he dit. És així de senzill. La resposta és no, no hi ha crèdit. No, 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 no. Oh! Dóna crèdits, home! Però no te'n sentis culpable. Vull recuperar la meva dona! Primer m'has agafat les mans amb les antenes. És això, una càmera oculta o...? Què vol dir una càmera oculta? L'únic que puc fer és donar-te una última oportunitat. Si no em dóna el crèdit, em veuré obligat... Per dir-ho en poques paraules, si vostè no em dóna el crèdit... Perdó?